Vale, pues bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per ser-hi avui aquí. M'acompanya el company de joventut i unes altres qüestions com l'agenda urbana 2030 o ciutat intel·ligent, en Daniel Hurtado, però avui el que ens ocupa és el que són joves i adolescents. Estem molt, molt contents, en aquest cas, d'haver pogut iniciar aquest projecte de, que li diuen des de la Diputació de Barcelona conjuntament amb el Servei d'Esports GESA, que és Joventut Esportiva Societat Activa, no? Perquè a vegades ens quedem ahí amb el propi projecte i ja saps tot què és. No? Doncs això és Joventut Esportiva Societat Activa. És un projecte transformador en el qual es vol treballar amb els joves i per als joves. En quin sentit? Pues, totes aquelles persones que se'ns han quedat per al camí, no? Pues que no fan cap tipus d'activitat i que estiguin entre 12 i 18 anys, nosaltres el que volem és recuperar-les. Recuperar-les i que facin activitat esportiva. Com ho hem pogut fer això? Pues, com us dic, amb l'ajut incondicional de la Diputació de Barcelona, amb el seu pues, import, per les necessitats que hi ha tant a nivell de la persona que s'ha incorporat a l'equip del Servei d'Esports per poder fer aquesta activitat i a nivell de pues, tot el material que s'ha hagut de comprar per poder tirar endavant l'activitat. Estic fent d'educadora esportiva, és a dir, no només és planificar les activitats que s'estan fent, sinó també una mica fer l'acompanyament amb els joves, detectar una miqueta les seves necessitats i a partir d'aquí també planificar activitats. Per exemple, aquests joves que estan avui aquí fent activitat esportiva, un d'ells hem aconseguit que faci futbol de manera arreglada. Llavors vam fer l'acompanyament amb l'entitat i hem aconseguit que es pugui apuntar a futbol. Llavors una mica també detectar això, no? Veure una mica el perfil de joves que tenim i detectar les seves necessitats i intentar doncs, que puguin trobar el seu espai. M'agrada més el futbol, perquè m'agrada més el futbol i és molt més divertit que les altres activitats. A mi m'agrada el futbol perquè la meva germana gran ho feia, el meu germà ho fa i m'agrada molt jugar a futbol. I és molt bo per mantenir la salut, per tenir el teu cuerpo bien y estable.